Bona tarda, imatges del Camp Nou, esplèndid per rebre avui el Real Madrid. Un partit que, com sempre, és força especial, un partit que, més, ha de tenir la transcendència que pot acabar de decidir la Lliga. Aquí tenen el president del Real Madrid, el senyor Lorenzo Sanz, que és ara mateix a la llotja, al costat del ministre, el senyor Piquet, i aquí tenen el núvol de fotògrafs disposats a disparar les seves instantànies tan bon punt apareixi el president del Barça i es dongui la mà amb el president del Real Madrid, que és el que inicialment està previst. És un partidàs, és un Barça-Madrid. És, en qualsevol cas, un partit de la Lliga de les Estrelles. Comença el partit. Un partit que té l'estadi ple, com el Rovell d'Onou, i que té pràcticament Xavier Torres alineacions decidides. Així és, pràcticament, definitivament, les alineacions decidides que no varien gens de com les hem estat anunciant al llarg de tota la tarda. El Barça, que jugarà amb Víctor Bahí a la porteria dorsal, amb el 2 Ferrer, amb el 3 Abelardo, amb el 4 Guardiola, amb el 7 Figo, amb el 9 Ronaldo, amb el 10 Giovanni, amb el 12 Sergi, amb el 20 Nadal, amb el 21 Luis Enrique i amb el 23 Iván de la Peña. A la banqueta queden avui Popescu, Stoichkov, el porter suplent Busquets, Amor i Pizzi. Al Real Madrid tampoc hi ha cap variació. Jugarà amb Bodeiller a la porteria, amb el número 25, 3 per Roberto Carlos, 4 Hierro, 6 Redondo, 7 Raúl, 8 Mijatovic, 9 Zucker, 10 Clarence Seedorf, amb el 17 Panucci, el Cort amb el 18 i Víctor amb el 26. A la banqueta, al costat de Lorenzo Sanz, de Fabio Capello, Cañizares, amb Chendo Sanchís, amb Avisca i Zé Roberto, els protagonistes d'aquest derbi impressionant de la Lliga Espanyola. A la llotja, ja veuen, també plena bassa. El senyor Trias, l'alcalde de Barcelona, el senyor Pasqual Maragall, han hagut d'habilitar no sé quantes cadires perquè hi cabés tothom avui a la llotja, que és, com poden veure, plena a vessar. Falta ocupar la cadira el president del Futbol Club Barcelona, el senyor Josep Lluís Núñez, que arriba pràcticament sobre la sortida dels jugadors o instants abans que comenci el partit. Sobre les alineacions que poca gent esperava, especialment la del Futbol Club Barcelona, Àngel, què li sembla? Doncs que presenta l'equip, jo diria, més ofensiu possible, no? Amb Giovanni en la posició de mitja punta, suposo, pel centre, acompanyant a Ronaldo, Figo per banda dreta i Luis Enrique per banda esquerra, encara que fins i tot es poden canviar, i Guardiola i Iván de la Peña al centre del camp, no? Per tant, tot tocadors, com es diu vulgarment, no? És a dir, homes que tenen molt toc de la pilota. Aquí tenen la mare de Ronaldo, que avui ha vingut a veure el partit i espera, suposo, que el seu fill passi algun golet. Hem comentat que a les banquetes el Barça no té pràcticament defensors, el Real Madrid en té 2 o gairebé 3. El Van Neskens, digui. Sí, efectivament, es veu que el defensor o els defensors, perquè Roger també l'ha estat utilitzant últimament com a lateral esquerre, i Couto estan a la graderia, i per tant l'únic que podria fer la tasca defensiva és Popescu, però habitualment no ha estat jugant en aquesta posició amb el Barça. I aquí tenen l'arribada del senyor Núñez, que saluda el ministre i saluda el senyor Lorenzo Sanz. Hi ha dit alguna cosa. Han fet un petit i molt breu comentari. I ara el senyor Núñez, avui l'anfitrió, continua saludant a totes les personalitats que té avui a la llotja, que és plena, també com l'estadi. Avui té més feina que mai. Avui té més feina que mai, sí. Avui el senyor Núñez ha saludat tothom. Aquí tenen l'expresident del Futbol Club Barcelona, el senyor Agustí Montal. I el que ens preocupava abans de començar, senyor Albert, és l'àrbitre. L'hem qualificat més d'una vegada i més de dues com un dels que no estaria entre els 10 primers. Sí, ja he dit a l'avantmatx que és la seva gran oportunitat. L'oportunitat que dona l'ordenador i que no donen les persones humanes, i que l'ha de saber aprofitar avui. De totes maneres, jo voldria recordar que també tenia, moltes suspicàcies sobre la possibilitat del seu arbitratge de Brito Arceo al partit d'anada. Els jugadors es van comportar, resultat, Brito Arceo va passar desapercebut. Jo li desitjaria avui a Rodríguez Martel, a Carmelo, que li passés el mateix, que els jugadors juguessin al futbol, que ho saben fer, que ho fan molt bé, i per tant ell passaria desapercebut. Aquí tenen la banqueta del Futbol Club Barcelona. Hem vist Popescu, Stoichkov, Busquets, Amor i Pizzi asseguts a la banqueta, i aquest 11, que més que 11 és un 33, que és el damunt de la gespa, són els nanos que esperen fer-se una foto amb els jugadors del Barça. Aquí tenen el porter suplent del Real Madrid, Cañizares, un home que va arribar al Madrid presumint una titularitat indiscutible i que va caure del lloc de titular
a causa de l'entrada de Bodo Illner. Però que ho tindrà molt bé si Heikens és el nou entrenador del Madrid la temporada que ve, perquè sempre ha parlat molt bé d'aquest porter. Guillem Amor, el gran capità del Barça, Stoichkov, un partit que té de tots aquests dies llegint estadístiques, llegint números. Hi havia una que era espantosa, 51.000 milions llargs amb clàusules de rescissió. Al damunt del camp avui, 51.000 milions. Aquí hem pogut veure en el fons els ultrasurs i la sortida dels jugadors del Madrid. Els jugadors del Real Madrid que són al damunt del terreny de joc des d'on saludaran a l'estadi, que contesta amb xiulets i amb un munt de flaixos fotogràfics, perquè una cosa és que sigui el rival de sempre i l'altra és que es reconeix l'entitat d'aquest equip. I aquí tenen un grup de seguidors del Madrid en minoria, els jugadors del Barça. I aquest és el mosaic que avui s'estrena al fons nord de l'estadi, un mosaic patrocinat pel Mundo Deportivo, un mosaic històric que té una peculiaritat que ara vostès veuran. Hem pogut veure les barres blaugrana. Aquí el tenen i sobre un canvi d'estrofa veurem que el mosaic fa també un canvi. És el primer mosaic mòbil, per dir-ho així, de la història del futbol. 20.000 banderes dels colors blau, grana i groc, que ara comença a aparèixer per formar la senyera al fons nord de l'estadi. Un mosaic espectacular, molt bonic, i que és la primera vegada que es prova, com poden veure, amb força èxit. El senyor Fabio Capello, que disfruta com ningú d'aquest ambient de futbol. L'estadi avui, Àngel, ha de ser un plaer enorme per viure'l des de baix, des de la gespa. Sí, ho hem comentat abans, no? La veritat, aquests partits són especials, els jugadors estan molt motivats i almenys quan veus la resposta de la gent i veus el camp tal com està, la veritat és que tothom voldria, pagarien els jugadors que estan a la banqueta i que estan a la grada per estar al damunt del terreny de joc avui. Els rivals també? El rival també li motiva, El que passa que últimament, per la circumstància que sigui, el Madrid està molt pressionat sempre quan ve al nou camp, però és encara que hi hagi molta gent i sigui gent rival, la veritat és que també motiva molt. La reacció del públic sobre les alineacions per megafonia del Real Madrid. Mijatovic amb una cabaneta planxant, cosa que saben vostès està prohibidíssima, però que cap jugador, ni del Madrid ni de cap equip, pràcticament fa cas. La banqueta del Real Madrid i la gespa que comença a veure des de la zona on és Xavier Torres. La veritat és que aquí baix ja es comença a notar la tensió. D'entrada hi ha un soroll increïble que fa que moltes vegades ens sigui difícil comprendre fins i tot les paraules. Imagina't per un entrenador el que deu ser intentar donar una instrucció a algun d'aquests futbolistes. L'ambient és impressionant. La gent està motivadíssima. De fet, des de 6:15, quan han entrat els Ultrasur, han començat ja a cridar primer els madridistes, després la resta de seguidors del Barça. Des de 6:15, aquest estadi és una autèntica olla a pressió. És una meravella del futbol. Un Barça-Madrid. El Camp Nou ple a vessar per viure aquest partit de la 37a jornada de la Lliga de les Estrelles, amb més estrelles que mai al damunt del terreny de joc. Comença el partit a l'estadi. Ha començat movent la pilota al Madrid. Ha xiulat Rodríguez Martel. Xiula també l'estadi. Ha lluitat aquesta pilota Seedorf, li ha pres a Figo, que envia fora de banda. És el primer favorable al Real Madrid. El farà efectiu Panucci. Buscant Davor Zucker, no l'ha trobat, sí que ho ha fet De La Peña, que mira de sortir d'aquí, li ha tret a l'italià un fora de banda, és pilota pel Barça.
Ves ja en la primera acció d'Ivan de la Peña, motivadíssim. És el primer derbi d'aquesta temporada, el quart que juga ara mateix, que aquesta parella, Robson i Mourinho, han fet jugar Ivan de la Peña contra el Real Madrid. Juga el Barça, Luis Enrique també motivadíssim. Ronaldo ha tocat en curt per Giovanni, no ha pogut ser, ha tallat Redondo. Sidor fa una puntada llarga perquè corre Mijatovic, ha sortit Bahia. Un pèl accelerat. No ha pogut evitar el fora de banda Sergi Barjuan. Li ha sobrat un parell de passes a Bahia. Sí, s'ha tragat la pilota, se l'ha menjat una mica, ha sortit massa precipitat. De tota manera, el Barça ha de tenir molta atenció en aquests primers minuts, perquè el Madrid sol fer mal en aquests primers minuts, i almenys fins que no s'agafa el posicionament al camp, molta atenció defensiva. És Mijatovic qui lluita per sortir d'aquí, el pressionava Belardo, té la pilota Figo, Moïnat a jugar enrere, es llença al terra Sergi, toca Mijatovic per Sidor. Aquest ha jugat amb Redondo, cobra per Roberto Carlos, xiulets molts per Roberto Carlos. La gent recorda les paraules de l'excel·lent brasiler del Real Madrid després de visitar l'estadi en partit de Copa del Rei. Va parlar que l'afició del Futbol Club Barcelona era de les més racistes, però la veritat és que les declaracions, siguin afortunades o no ho siguin, està rebent Roberto Carlos un munt de crits i hauria de recordar el brasiler que tristament això passa a moltíssims camps. Poc després de fer aquelles manifestacions, que després ell va demanar disculpes per haver fet, li van pintar el cotxe al Bernabéu i posant lemes també racistes, lamentables en qualsevol cas. Ha marcat falta Rodríguez Martel de Nadal a Zucker, que queda estès al terra. I atenció, Sergi, perquè comença la pressió per Carmelo Rodríguez Martel. Primera falta al minut 2 i mig. Comença la pressió dels jugadors del Barça, segurament en la pròxima del Madrid. Hi haurà pressió dels jugadors del Madrid i Bobby Robson, que aquí el veuen a la banqueta, molt enfadat. S'aixeca Davor Zucker. Recuperat. I atenció al llançament de la falta perquè Hierro o Roberto Carlos la poden trencar. L'està caronant Roberto Carlos, segurament serà el brasiler, tot i que Hierro és el que sembla preparat per xutar. La tocarà Sidor, Roberto Carlos la pararà. Sí, és la jugada del gol a la Copa. Més lluny, però la jugada que van fer el gol. No ha sortit bé. Ha recuperat per el Madrid. Sidor intentant jugar amb Víctor. La pilota marxa fora de banda, és pilota pel Futbol Club Barcelona. Ha llançat a Belardo, amb el pit la baixa de la Peña, cobra, jugant per Nadal. El segueix Mijatovic, encara Nadal. Luis Enrique, davant d'ell Roberto Carlos, posa el peu fora de banda. L'anècdota, Pere, acaba de produir-se als marcadors del Camp Nou, ja que han donat el resultat final del Barça B i situaven un Salamanca 3, Barça B 0, que era el de fa algunes setmanes. El partit ha acabat amb empat a 2, ja saben, entre l'Atlètic de Madrid B i el Futbol Club Barcelona. Un resultat que serveix molt poc als homes de Juan de Ramos. Per tant, malament les coses pel equip filial del Barça, que segurament perdrà la categoria ben aviat. Ara Hierro li ha pres la pilota, Figo ha marcat falta a l'àrbitre, que en aquests primers minuts és molt al damunt. Figo ha llançat a terra Mijatovic. Pilota que caurà per Sergi. Enrere Belardo. Nadal i Ferrer. El Xapi, el Barça Zucker, encara Ferrer, obrint a la banda. Atenció a la centrada, Giovanni molt passada, toca Milner. Juan Queia. Recupera Sergi. Jugant amb Figo. Ivan jugant a l'interior, ha posat el pit Ronaldo. Roberto Carlos, que mira de treure d'aquí la pressió del Barça. Altra vegada Ivan mira de fer jugada, juga amb Figo. Figo busca l'espai, xuta! S'han llançat a terra Hierro i Roberto Carlos. El rebot ha arribat al mig camp. Encara Nadal. Cobra la banda per Sergi. Pilota que vaja, el de les franqueses, llarga. Ha estat un control llarg, pilota pel Madrid, aplaudeix l'estadi. Li ha agradat, Àngel? El control no. No. La veritat és que després d'uns primers minuts en què el Madrid ha sortit una mica a intentar intimidar, el Barça s'ha tret rapidíssimament la pressió
i està pressionant molt a dalt i es veu com van buscant la superioritat numèrica en tot moment. Podem observar clarament ja que Luis Enrique juga a la banda dreta probablement amb la intenció de taponar les pujades de Roberto Carlos. La banda esquerra del Madrid és la més forta en atac, però també és la més dèbil defensivament perquè Raúl marxa molt d'aquesta posició, no? I hem vist que per allí el Barça pot trobar un carril important en atac i per contra Figo ocupa la posició d'extrem esquerre emparellat amb Panucci. Aquesta ha estat la pinzellada tècnica d'Àngel Alonso, que ens ha explicat com està el partit. No sé. Atenció ara a Ronaldo, que mirava de marxar, s'ha llançat a terra, el corta, li ha pres la pilota, l'ajuda a aixecar-se, mira de fer jugada d'atac al Madrid. És pilota pel Futbol Club Barcelona. No sé si és molt aviat per preguntar-li a Sergi Albert com veu el seu col·lega. Doncs per ara, bé, els jugadors estan jugant a la pilota i li està donant poca feina. I la poca que ha tingut l'ha resolt molt bé fins ara. Sergi intentant jugar amb Ronaldo, la pot treure el Madrid, que mira de sortir el contraatac. Corre Víctor, ho fa també Guardiola. Eren 3 contra 1, ha posat el peu Sergi, ha marcat falta l'àrbitre. Guardiola, Sergi, encara l'esperava sobre la sortida Belardo, ho tenia magre Víctor, n'ha tret una falta. Doncs I aquí tenen el llançament des de la banda que ha pogut rebutjar Milner. Sí, ha estat l'únic llançament, era el minut 4, ara són ja al 7. I aquesta ha estat la falta de Sergi sobre Víctor. S'han passat la setmana els dos entrenadors parlant que la clau segurament seria al centre del camp. Atenció a l'aparellament, Redondo, Guardiola, Seedorf, Ivan. Aquí està la clau. Atenció a la situació de la pilota, molt lluny d'on s'ha produït la falta, molt més centrada perquè ens entenguem, molt més possible el xut directe a porteria. Ningú no protesta al damunt del terreny de joc. Hem vist que sí protestaven a la banqueta. Llançament de Roberto Carlos a les mans de Bahia. Ara ha entrat Panucci, també ho ha fet Zucker. Bahia ha pogut atrapar la pilota. És Ivan. Jugant per baix per Giovanni. Gira Giovanni. Belluga Ronaldo. El xut de Giovanni s'ha creuat per davant Roberto Carlos. I ara una munió de jugadors del Barça es llença al damunt de Rodríguez Martel, indicant i parlant de l'acció de Roberto Carlos. Giovanni ha acabat estès, hi ha gresca, hi ha empentes, hi ha absolutament de tot. Sí, la planxa sobre Giovanni és claríssima i després la tangana es produeix en el mateix instant que Iván de la Peña i Figo van a per Carmelo Rodríguez Martel. Aquesta és la terrorífica entrada de Roberto Carlos. Senyor Albert. Doncs està clara l'entrada, parla per si sola, la cama aixecada, ben bé mig metre, a fer mal. Això és reglament en mà, targeta vermella. El que estem acostumats a Espanya, targeta groga. Segurament a una Copa del Món, a la Copa d'Europa, això hagués estat una targeta vermella que arriba al minut 8, quan hem pogut veure la primera tangana del partit. La que anàvem a comentar, aquesta és la banqueta d'un i altre conjunt, ha estat quan han pressionat Carmelo Rodríguez Martel, dos jugadors del Barça. Fernando Hierro ha anat ràpidament a allunyar els jugadors del Barça de l'àrbitre i un petit incident entre el capità del Madrid i Iván de la Peña ha provocat la llau de jugadors d'un i altre conjunt. De moment el joc encara està aturat, som al minut 9, un únic xut del Barça, aquella centrada xut de Giovanni, un únic del Real Madrid, aquella falta fluixa de Roberto Carlos. Giovanni ha de sortir amb llitera, es produirà el primer córner del partit que ha arribat producte d'aquesta jugada. L'àrbitre ha considerat que el brasiler del Madrid ha tocat la pilota i no el jugador. El llançament del córner no ha pogut arribar a la rematada Belardo, la pilota torna a ser dintre, cau a peus ara de Figo, pot provar el xut, no, obre l'esquerra per Nadal. Vegem què fa Nadal, un retall sobre Panucci, mira de fer la centrada, no li ha sortit bé, la treu al Madrid. El Misto ha marxat fora de banda. L'ambient de l'estadi és fantàstic. La centrada d'Iván de la Peña, el cop de cap a les mans d'Ilner. Ha pogut rematar el pito a Belardo. Fluix a les mans d'Ilner. Aquest és un altre dels aspectes que té molt avantatge el Barça sobre el Real Madrid, és en el joc aeri. El joc aeri, Nadal, Giovanni, Abelardo poden fer molt de mal. El Madrid ha rebut molts gols aquesta temporada a pilota aturada en joc aeri i el Barça, a més, últimament està fent molts gols també. De fet, Capello ha reconegut que el preocupava i aquesta setmana ha estat assajant com aturar aquest joc aeri.
En jugades de pilota per Algar, recuperat la posició i a Giovanni al damunt del terreny de joc. L'àrbitre ara no ha volgut dur una falta de Belardo Mijatovic. Recupera la pilota al Madrid, l'ha tocat Víctor, surt fora de banda favorable al Barça. Com viuen les banquetes, Xavier? Doncs, com és habitual, Bobby Robson assegut al costat de José Mourinho, que és qui crida, qui dona les instruccions, mentre que Fabio Capello, com és també habitual en el tècnic italià, és sempre d'empeu dintre de la zona tècnica, observant en tranquil·litat aquests primers 11 minuts. És Giovanni qui té la pilota, li ha fet falta Redondo, la marca l'àrbitre. Reclama Redondo una càrrega, senyor Albert. Sí, ja pot reclamar ja, però la falta està ben assenyalada. Aquí tenen l'acció de Redondo amb Giovanni. La càrrega està mal feta i per tant és falta. Encara va Coix. El llançament de la falta, buscant la rematada de Belardo. Hi ha falta ara de l'Estudià a l'àrea del Madrid. Falta favorable al Real Madrid. És curiós, Sergi, però en quan ha xiulat, a Belardo ha mirat l'àrbitre i li ha dit que sí. És molt estrany que un jugador reconeixi una falta d'aquestes. Però és bo pel partit. Ho ha agraït l'àrbitre? Molt. Doncs atenció, perquè es mou la banqueta del Barça. Sembla que Giovanni no podrà continuar i Gica Popescu serà l'home que entra. Efectivament, acaba de demanar el canvi Giovanni da Silva. Atenció de Roberto Carlos a l'interior de la gran, prova un xut, pilota solta, cau a peu de Mijatovic, ha posat el peu Sergi, l'envia al mig del camp. Han jugat ara molt bé Figo i Ronaldo. Arrenca Ronaldo, té dos homes al davant, es deixa la pilota enrere, l'ha pres Panucci. Ha recuperat el Madrid, camina de jugar al contraatac. Zucker, no ha pogut saltar Sergi. Marca fora de banda, l'àrbitre assistent és favorable al Futbol Club Barcelona. Aquí tenen Ronaldo, encarant Panucci. I s'ha enfadat molt Luis Figo, que era a la dreta del brasiler per rebre una passada que l'hagués deixat sol davant la mitja sortida a Bodo Illner. Sí, jo crec que ha agafat el cap, ha mirat al terra i ha intentat buscar-lo contra amb Panucci, però Figo estava molt desmarcat i en una situació millorable. No ha escollit la millor opció tàctica. És Luis Enrique, que juga amb Ivan. Aquest per Sergi. Ha perdut la pilota al Barça. Ara hi ha una falta de Víctor a Sergi. Que ha marcat l'àrbitre, que no ensenyarà targeta. Ha fet un plantejament com? Doncs ja el veu vostè, no? A treure les menys possibles. Si no treu targeta per l'entrada de Roberto Carlos, difícilment en traurà per algun altre motiu. Doncs és un home que en té de mitjana 6 aquesta temporada. I mitja de vermella, és una mitjana alta, El llançament d'Ivan ha anat a la zona més ocupada per jugadors del Madrid que miren de treure la pilota a la seva àrea. Ha mirat Raúl de pujar enganxat a la banda dreta. Sergi li ha pogut prendre, ha jugat amb Ferrer, que ha vingut a donar recolzament al seu company. La puja Giovanni, que espera el canvi. Encara Giovanni amb Ivan. Ferrer per Luis Enrique. Davant d'ell Roberto Carlos, encara Luis Enrique. Giovanni per Luis Enrique. Luis Enrique passant la pilota a l'eix de l'àrea. L'ha pogut treure Panucci, recupera Nadal. Ferrer. I aquesta imatge és la que podíem esperar d'aquest partit, Àngel. El Madrid esperant en el seu camp, mirant de sortir ràpid, el Barça movent la pilota. Sí, per això comentàvem que el més important avui és que el Barça faci la transició molt ràpida de defensa-atac, de tal manera que no li doni temps al Madrid endarrerir. El Madrid el necessita temps, per això fa Redondo, sobretot moltes faltes tàctiques al centre del camp, per donar-li temps als seus companys. Si se replega, el Madrid està posicionalment molt ben col·locat i és difícil trobar un forat, no? D'ahir la velocitat amb la transició i la circulació de la pilota és importantíssima. Doncs anem ara a assistir al primer canvi. Se'n va Giovanni amb aquesta cara. Deixa el terreny de joc coix després d'aquella entrada terrorífica de Roberto Carlos, que l'ha deixat
fora de servei. Entrarà Jica Popescu. No sé, Àngel, si aquesta era la millor possibilitat o treure Stoichkov. Queda clar que Popescu passarà a jugar de pivot i Ivan de la Peña dalt. Sí, està clar que Ivan passarà la posició de mitja punta acompanyant a Ronaldo i Popescu farà parella amb Guardiola al centre del camp. Diguéssim que és un canvi un pèl defensiu. Així com d'entrada l'equip ha estat, jo diria que el més ofensiu possible que pot treure pràcticament Robson avui. Aquest canvi és una mica més de precaució. Atenció a Ronaldo. Ronaldo prova el xut. Fora! El xut de Ronaldo ha marcat a l'esquerra de la porteria Milner. I Figo està negre. Ara era absolutament sol a l'esquerra per rebre un petit toc que l'hagués tornat a deixar sol. Ho veurem en aquesta repetició. Panucci el tanca. Era una bona opció també el llançament de Ronaldo, però Figo també tenia possibilitat. A més, la passada de Guardiola. I aquí tenen Ronaldo marxant d'un de l'altre, buscant espai pel xut i deixant anar la cama. Amb un xut que ha sortit lleugerament desviat. Explicava Ronaldo aquesta setmana que per ell seria un somni aconseguir el que va fer Romario en un partit Barça-Madrid. Ja saben tots vostès que va acabar amb 5-0 i amb 3 gols del crac brasiler. De Ronaldo diuen que només n'hi ha un. Només n'hi ha un. De Romario també. I una cosa a la que estem acostumats en els últims Barça-Madrid, la parella de ball Nadal-Zucker, que treu espurnes. Ens fa recordar aquella Zamorano-Koeman, que també es deien de tot. Ha pogut tallar Ferrer, la toca Nadal, que s'equivoca obrint a la banda, corre Ferrer, també ho fa Redondo, que protegeix la sortida de la pilota, ja fora de banda. Deia l'assistent que era favorable al Barça, diu Rodríguez Martel que és favorable al Madrid. I tenen el xut de Ronaldo, ha agafat l'efecte canviat. I el toca-toca de Nadal i Zucker. Redondo. Ha tocat amb Raúl, que ha allargat la pilota. Massa arriba a la posició de Bahia. I tenen el jove Raúl, el jugador que té la clàusula de rescissió més cara ara mateix al damunt del camp. 6.000 milions de pessetes val Raúl. O diuen que val. Guardiola amb Ivan. Ha pogut posar el peu Víctor. Redondo per Ivan. Per Víctor, perdó. Ha recuperat el Barça. Guardiola obrint a la banda per Figo. Canvia d'encarar Panucci. La passada per Sergi, que hauria de deixar Ivan. Encara Figo cau a terra. L'ha agafat Panucci a falta. És una falta perillosa, bona pels interessos del Futbol Club Barcelona. I Panucci dient que no estava del tot d'acord amb aquesta falta. Perquè més Guardiola li havia dit que... li acabava de dir que havia donat un cop de colze i li deia que no, que havia posat simplement el cos. Aquí tenen Josep Guardiola davant de la pilota. Podria provar el xut directe. No ho fa, juga amb Nadal, li queda molt obert, ha sortit amb els peus per davant, altra vegada Roberto Carlos, tornarà Berresca. Roberto Carlos al mig d'una munió de jugadors, alguns ja falta que s'empenyen. I si no es tanca d'una vegada aquest tipus de jugada, es repetirà tantes vegades com sigui possible. Ara hi haurà segurament targeta per Roberto Carlos. Sí, però Nadal està absolutament a terra. Dóna la sensació que ha trencat. Atenció, que podria estar lesionat també Miquel Àngel Nadal, que no és capaç, i ho intenta perquè no és dels jugadors que acostuma a queixar-se. Està intentant aixecar-se i de cap de les maneres està podent. Torna a sortir Àngel Mur al terreny de joc. El Camp Nou ha cridat fora, fora. I la planxa una altra vegada del brasiler, ara sobre el peu de Nadal. Targeta groga. Sí, és poc per l'entrada. Si hagués tret la targeta groga abans, ara se n'aniria al carrer. He vist un gest, espero que rectifiqui Rodríguez Martel, que aixecava el braç com assenyalant tir lliure indirecte. No seria mai tir lliure indirecte perquè hi ha contacte. És tir lliure directe. Roberto Carlos en la primera targeta groga del partit.
I aquí tenen l'acció anterior de Panucci i Figo, en la que Panucci diu que Figo s'ha llançat a la piscina. I ja veuen que també se les tenen els uns i els altres. L'ambient a la gespa és altíssim. Sí, hi ha nervis. Atenció a aquesta targeta. Li suposa suspensió a Roberto Carlos, que per tant no podrà jugar la pròxima jornada de la Lliga, en què el Real Madrid juga contra el Valladolid. Miquel Àngel Laval, que ha rebut la trompada i que s'ha retirat del terreny de joc. Hi ha el llançament de la falta, que es farà d'aquí a uns instants. I ara qui escalfa és Hristo Stoichkov. Per si Nadal hagués de sortir, Popescu passaria a jugar a central, Ivan de la Peña una altra vegada a la seva posició i Stoichkov a dalt. Això no pot ser, això no és tir lliure indirecte. Això és el que fa que Rodríguez Martel no estigui entre els dos primers, sinó que estigui entre els 10 últims. I si comencem a comentar per sota, això faria que no pogués xiular ni a primera divisió ni a cap divisió. Ho hem dit més d'una vegada. Ara el jugador del Barça fan. Ha d'amonestar. No ho farà. No ho farà. La tanca no està a distància. Amb una mateixa falta, Déu-n'hi-do les errades. És Ivan el que xuta, la pilota ha tocat el cos de Hierro, que era al damunt pràcticament quan s'ha fet el xut. Era un metre. El senyor Rodríguez Martel és molt a prop, molt a prop, molt a prop de perdre els papers, si n'hi quedava algun. L'ordinador té un virus, però de l'estil de Viernes 13. D'aquell que du de cap tothom. Atenció, es produirà el canvi. Hristo Stoichkov ja s'ha tret la para inferior del xandall. Sembla que es traurà també la superior. El segon canvi als 22 minuts per una doble lesió. Ara mira que té jugada Raül, la remena al Futbol Club Barcelona, ha fet molt bé el Xavi Ferrer. Figo, marxa Figo. Atenció, Lluís Figo ha intentat fer una jugada amb Sergi, que entrava per l'esquerra, recuperat el Madrid. Zucker envia fora de banda. Demana tranquil·litat Capello des de la seva àrea tècnica. Sí, el doctor Baños el que demana és el canvi. Aquí veiem el turmell de Miquel Àngel Nadal, que no és capaç tampoc de posar-lo a terra. Sortirà Stoichkov en un dels partits que més li agraden al búlgar. Doncs per posar pau només faltava Stoichkov. En qualsevol cas, Àngel, és dur. Vostè no és àrbitre, però és dur que un jugador passi fora a dos rivals i continuï al damunt del terreny de joc. Això és... I que condiciona tot un partit. Condiciona tot un partit perquè ara a Robson només li queda un canvi en tot el partit. És a dir, que tàcticament està molt i molt limitat. I ara Stoichkov, que ja té prou problemes musculars, haurà d'escalfar en aquests primers instants, perquè si torna a caure, el tercer canvi que anunciava Pichi s'hauria de produir de seguida. Ni Popescu ni Stoichkov han pogut escalfar, i ara la imatge de Stoichkov sobre la gespa és, doncs això, la d'un escalfament abans d'un partit. Robson riu, Capello està seriós, i el Camp Nou xiula. Aquí tenen Roberto Carlos, l'home que ha fet les dues entrades que han acabat provocant la marxa de jugadors del Futbol Club Barcelona. I a més hem de tenir en compte una cosa que segurament l'Àngel ho podrà certificar. Roberto Carlos no és un jugador precisament molt dur. És un jugador que és més aviat ofensiu que defensiu i que difícilment lesiona jugadors. Molt mala sort la que ha tingut avui també el brasiler. És efectivament un jugador que no es pot considerar a l'estrella de l'àrbitre. Atura la jugada d'atac del Barça, considerat falta. I el públic torna a protestar. Li va molt gran aquest partit. Li va enorme aquest partit. És com si jo em poso una americana del Sergi Albert. Penja per tot arreu. Doncs el senyor Rodríguez Martel, el partit li penja per tot arreu. No donen fora la joc de Zucker en una jugada més que discutible. Ha baixat Popescu i ha enviat a Bahia. Si faltava ambient, el públic també està calent. A mi m'ha semblat que no era fora de joc, El defensor del Barça ha sortit massa tard. Però el que està clar és, reglament en mà, que un jugador que lesiona dos jugadors continuï al terreny de joc. Això no és possible. De tota manera, Pere, jo crec que totes les picabaralles que hi ha al damunt del terreny de joc
l'excés de tensió crec que el que fa és perjudicar molt més el Barça que no pas beneficiar-lo. El Barça necessita un ritme constant de joc i s'està tallant contínuament. És Redondo el que du la pilota. Stoichkov cau a terra. Es queixa d'una trompada. Redondo ha posat el peu Sergi. La pilota marxarà. Hi ha corna. Favorable al Madrid. Amb Stoichkov a terra. Després del frec a frec amb Redondo. Jo crec que Redondo el que feia era cobrir amb el seu cos la pilota i efectivament li pot haver colpejat la cara, però en cap cas en una acció fortuïta. Redondo ja acostuma a ser un jugador d'aquestes característiques i atenció al córner, que com deies és el segon del partit, el primer favorable al Real Madrid, i Roberto Carlos serà l'autor del llançament. Roberto Carlos que s'ho pren amb tota la calma del món. El públic està indignat amb el jugador del Real Madrid, que no pot fer el llançament perquè li estan tirant coses, i Carmelo Rodríguez Martí el que s'ha de treure els jugadors del Barça perquè es queixen. Tots els jugadors del Barça al damunt d'ell. I Sanchís que comença a escalfar, que Capello ha anat a dir-li que escalfe. No sé si és que no vol córrer el risc de que Roberto Carlos sigui expulsat. Sí, però per substituir Roberto Carlos segurament l'opció de Chendo seria millor. Sí, però el que li ha dit Capello rapidíssimament en quan ha sortit d'ahir del llançament de córner Roberto Carlos ha anat a Sanchís i li ha dit escalfa. Ara Sanchís li ha dit alguna cosa a Roberto Carlos, que està perdent el pes. Igual l'ha enviat a que li doni alguna ordre. S'ho prendrà amb tota la calma del món el brasiler. I aquí tenen el seu llançament. Segur veiem els punys. Pilota que cau per Seedorf. Cobra la banda per Roberto Carlos en fora de joc. Aquí tenen l'acció entre Redondo i Stoichkov. La puntada ha canviat Stoichkov a Redondo, que no l'ha pogut aturar. I hem pogut veure com Stoichkov ha tingut una lipotímia, producte de l'esforç, probablement. Sí, li ha posat la mà al pit, no pas a la cara. Aquest tipus de jugades sovintejaran, probablement, perquè amb l'ambient que hi ha i amb l'àrbitre que hi ha al damunt del terreny de joc, a qui els jugadors ja no respecten, doncs miraran de prendre la cartera tantes vegades com puguin. Sí, el pitjor és que en un moment determinat s'haurà de fer respectar. Llavors encara vindrà una injustícia més grossa. És a dir, durant uns minuts ha permès tot i després no podrà permetre res. Llançament de Hierro, el cop de cap de Popescu. Pilota que baixa Figo. Luis Enrique, enrere per Guardiola, Ivan. Tocant per Ronaldo. Sergi. Ivan. Abelardo. Ferrer. Dice que vas Luis. Luis no se ha ido. Ya fora de banda favorable al Real Madrid. Som al 29 de la primera. Continua l'empat a 0. Capello dret. A la cantonada de la seva àrea tècnica. Mijatovic. Al damunt d'ell Abelardo. Cau a terra Mijatovic. L'àrbitre diu que s'aixequi, que no està res. El fora de banda és pel Barça. Juga Guardiola. Iván de la Peña. Ha tocat Sergi un pèl curt, buscava Luis Enrique, s'ha llançat a terra Panucci, li ha fet un favor a Luis Enrique, que n'ha tret un córner. Serà el segon favorable al Barça, guanya en aquest capítol l'equip blaugrana per 2-1. Quina por com ha tallat Panucci l'intent de jugada de Luis Enrique. El llançament el farà Ivan. En curt per Stoichkov. Ha fet un xut sobre el punt de penal. La pilota ha marxat sense que ningú no la toqués. Sergi ha vingut a recuperar-la. Guardiola tocant amb Ivan. Ferrer. Sergi. Ha tallat Raúl. No pot acompanyar la pilota. És fora de banda pel Futbol Club Barcelona. Han vingut a fer pressió 3 homes del Madrid, sobre Ferrer i sobre Sergi. Però surten en el moment que veuen que estan dificultats dos defensors, òbviament que ha de ser l'home que menys capacitat estigui tècnicament
aleshores rapidíssimament surten la pressió, perquè robar una pilota en aquesta situació és jugada de gol. És Ivan de la Penya que du la pilota i la juga amb Figo. Altra vegada Ivan. Luis Enrique, Ivan, Sergi. Ha pogut jugar amb Popescu. Que obre la banda per Ferrer. Figo. Encara Figo. Per l'entrada del Xapi. Mira de fer la centrada. Tallar Roberto Carlos. Hi haurà corna. Doncs ja és el tercer. El segon materialment de manera consecutiva. Som al minut 31 de la primera. El 0-0 no s'ha mogut del marcador en una primera part on, excepte gols, ja hi ha hagut de tot. Sí, senyor. El llançament del córner el fa Stoichkov. Per baix. La treu Zucker, ve a buscar la Guardiola, que juga amb Stoichkov. S'ha llançat a terra Zucker per recuperar aquesta pilota. Torna a caure a terra Stoichkov, reclamant un cop de colze. L'àrbitre ha marcat la falta, té la targeta groga a la mà. Zucker es fa l'orni. Quan es gira l'àrbitre no mira. Ara sí. La groga per Davor Zucker. Ha canviat el criteri, senyor Albert. Sí, ja li dic que en un moment o altre havia de canviar, havia de començar a treure targetes, i ara encara es veu més injust que per posar-li la mà a la cara Stoichkov li tregui una targeta groga i per lesionar dos jugadors tan sols vegi una groga a un altre jugador. Ara s'ha endut la pilota Mijatovic i també un ensurt de mort davant de l'entrada de Ferrer. Sergi ha acabat enviant fora de banda. No podia complicar-se en aquestes pilotes que abans comentava el Sergi, perquè una pèrdua aquí suposava tot el mig camp de cara amb pilota controlada per Mijatovic i, per tant, totes les facilitats per fer gol. Cada vegada que Roberto Carlos té la pilota al Camp Nou al xiula, ha aturat ara Guardiola. Ronaldo, que feia estona que no ens havia ensenyat res. Aquí tenen possessió de pilota, 63 al Barça, 37 al Madrid. No ha estat bo el control de Mijatovic, la pilota marxa, ratlla de banda pel Barça. Però aquesta és una jugada habitual i que han de tenir molt en compte els defensors, sobretot els dos centrals del Barça, les passades llargues del darrere de Hierro, Roberto Carlos i fins i tot en aquest cas de Sidor, no? Perquè si et guanyen l'esquena, doncs si fan un bon control es queden en immillorable condició de poder afrontar 1 contra 1 a Bahia, no? Sergi, que era dur. Jugant amb Guardiola, el pressionarà Sidorf. Ha pogut jugar amb Luis Enrique i aquest amb Ferrer. Obrint per Figo. Davant d'ell Roberto Carlos. Ivan. Obrint per Sergi. Aquest amb Stoichkov. Ha anat bé de Víctor i Panucci. Ivan, Guardiola. Intenta una passada interior per Ronaldo. El rebot serà per Figo. Ve a tancar-lo Zucker. Encara Figo. Ha mirat de fer una trena, ha fet la pantalla Redondo. Això és targeta perquè Redondo no buscava jugar la pilota. Sí, però Hem tornat a canviar de criteri. O no en tenim, que és l'altra possibilitat. aquest és el pitjor dels temes. És a dir, va darrere del partit. No el té dominat en cap moment. Doncs ja és empipador que un partit com aquest, que es produeix tant de tard en tard, que té tots aquests al·licients, que trau l'atenció a tantíssima gent. Diuen que 200 espectadors en tot el món vinen a aquest partit. El xiuli un home com aquest. Ja és trist. Atenció a Stoichkov. Prova el xut directe. La pilota ha sortit a l'esquerra de la porteria Vilna. Doncs ha estat el quart llançament tot just en 35 minuts. Ara mateix es complirà els 35. El quart llançament del Barça en tota la primera part. Esclar que el Real Madrid només ha xutat una vegada, molt fluixet, en una acció de falta de Roberto Carlos. És Figo. Figo fa una centrada. La pilota l'ha pogut treure Panucci. El control amb el pit de Redondo jugant amb Roberto Carlos. Zucker. Bona puntada llarga per l'entrada de Mijatovic. L'ha deixat passar, pilota que acaba a peus de Sergi.
Ivan. Popescu, Sergi. Stoichkov. El darrere del Panucci s'ha equivocat Stoichkov, li ha pres la pilota a Víctor. Cau a terra, Víctor, és falta de Risto Stoichkov. Aquí tenen l'acció de Stoichkov amb Víctor. I el llançament de Panucci per baix. Pilota que arriba Raül, quin retall acaba de fer Raül a l'interior de la gran. Sort, Sergi n'envia els núvols. I no sé què hagués passat si Raül es deixa caure, Perquè la veritat, Sergi, és que l'estaven agafant. Segurament no hagués passat res, Mireu. No, jo dic que no hagués passat res, que no hagués sentit res, l'àrbitre no hagués xiulat res. Aquí tenen Raül, el retall que li fa Albert Ferrer és espectacular. Ell també agafa, És d'aquestes jugades que tots dos s'agafen del bracet. Van a passejar. I hem vist un detall molt bonic de l'ahir amb Raül fent broma sobre aquesta jugada. És Roberto Carlos qui ha xutat buscant Víctor. Luis Enrique ha permès un rebot que arriba a peus de Redondo, obrint per Sidorf. Ho torna a provar el Madrid. La treu Popescu. Stoichkov. Busca un espai per treure aquesta pilota que acaba a peus de Guardiola. Ha mirat de fer una passada per Ronaldo i era molt present el Corta. Ara és Hierro qui la treu. Encara Hierro. I Panucci. Fent una puntada llarga perquè corri Raül. Perdó, Mijatovic. És pilota per Bahia. Impressionant l'esbroncada que li acaba de fer Fabio Capello. El pobre Víctor per aquesta passada. No s'està darrere el tècnic italià que viu el partit d'una manera ben curiosa, en plena intensitat. I diferent a un Bobby Robson avui, bastant tranquil. És com un lleó dintre d'una gàbia. Va caminant per l'àrea tècnica. Ha tret ara Hierro amb una puntada llarga que arribarà a la zona de Bahia, que surt de l'àrea per jugar amb Popescu. És que al Barça li va molt en aquest partit, però el Real Madrid també. No hem d'oblidar que un empat avui, una victòria, donaria materialment el títol de Lliga al conjunt blanc. A més, hi ha un fet que els jugadors del Madrid destacaven. Fa 14 anys que cap equip del Real Madrid aconsegueix vèncer al Camp Nou. Des del 22 d'octubre de 1983, 1-2, ningú, cap equip del Real Madrid ha aconseguit guanyar el Camp Nou. I aquesta és la reacció que comentava abans de Fabio Capello. Com el 38 de la primera continua l'empat a 0. De falta la llançarà Guardiola. Buscant una rematada, ha trobat el cap del Corta. Roberto Carlos. Ha mirat de picar pel damunt de Figo. Falta que no marca l'àrbitre de Roberto Carlos a Figo. Guardiola intentant la centrada. Figo ve a guanyar la pilota, és a l'interior de la gran. Figo prova el xut, hi ha un rebot. Pilota per Abelardo. La més clara del partit l'ha tret Ilner. Encara és viva. A l'interior de la gran, Luis Enrique la treu al Madrid. Ha estat la millor oportunitat del partit. Ha caigut a peus d'un defensa, Abelardo. Ilner amb el cos ha pogut treure la pilota. I segurament per això, perquè li ha caigut als peus d'Abelardo, no ha acabat transformar-se, perquè algú amb més tranquil·litat, segurament, amb més hàbit d'estar en aquesta zona, hagués tingut una bona oportunitat per marcar al minut 38. Anotem l'ocasió més clara del partit. Abelardo amb el cap dins de l'àrea fa màgia. Amb el peus dins de l'àrea defensa. És la seva feina. Ha tallat ara Sergi. Ja fora de banda favorable al Madrid. El 39 de la primera. Aquí tenen l'acció. El xut d'Abelardo amb la cama esquerra. I bé, han vist com l'ha tret el porter Ilner. Ara hi ha un corn, ha protestat a l'estadi. Serà el tercer, igualtat en aquest capítol. 3-3 per fer el córner, com sempre, des de l'altre costat del camp. Creuant-lo ben tranquil, Roberto Carlos. I aquí tenen Pizzi mirant el moment del xut d'Abelardo i la reacció de la banqueta del Futbol Club Barcelona. Tot i el posat de tranquil·litat de Roberto Carlos,
segurament no deu estar massa tranquil. Com es diu, la progressió va per dintre. El llançament de Roberto Carlos, salta Bahia posant les mans, Víctor, prova el xut, Bahia! La millor oportunitat del partit pel Madrid ha estat per Víctor, Bahia enviat a córner. Al minut 40. Ara venia Víctor a jugar aquest córner amb Roberto Carlos. I ha de venir un altre jugador del Barça, si no fan superioritat numèrica. És el que han fet. Aquí tenen la central, Roberto Carlos, ha posat al cap el Xavi Ferrer, salta Guardiola, pilota que cau a peus de Popescu, que l'allunya cap al mig del camp, ve a buscar-la Seedorf. Zucker, davant d'ell Ferrer, també Stoichkov, ha posat el peu Ferrer a fora de banda pel Madrid. L'home que ho fa tot, Roberto Carlos, el fan efectiu. Aquí tenen el xut de Víctor i el rebuig de Bahia. Darrere seu Luis Enrique esperava no haver d'intervenir. Ha jugat Roberto Carlos amb Zucker, la treu per baix, pilota que acaba a peus de Raúl, la treu Sergi. Sergi Mivan, surt el Barça a l'atac, ha mirat de jugar amb Ronaldo, li ha sortit bé. Davant de Ronaldo només Hierro, encara Ronaldo, ha posat el peu Hierro i ha pres la pilota, la recupera el brasiler. I obre l'espai per Ivan. Figo. Mira de buscar l'eix de l'atac, cau a terra, l'àrbitre diu que continua el joc, cau a terra, i van de la penya i la falta. Doncs tampoc l'ha vist Tampoc la Carmelo veurà, Martel. però és una altra targeta que tampoc no traurà. I avui, aviam si es veu la repetició. Rodríguez Martel no ha vist aquesta falta perquè tenia entre ell i l'acció un jugador. No és aquesta l'acció, sí aquesta. Iván de la Penya fa un túnel i rep l'entrada al Corta. Segurament des de darrere es veurà com Redondo el tapava. Doncs el que no es pot xiular és l'orella. Home, ell ha vist un home a terra, la gent cridant, i ha assenyalat falta. Iván de la Penya per fer el llançament. La falta és molt perillosa. Bona posició fins i tot per tirar pel pal del porter. Ho prova Iván, la pilota solta a l'interior de la gran, és Figo, prova el xut, fora! Atenció que hi ha un jugador del Barça estès a terra, crec que és Ronaldo. Sí, sí, és Ronaldo que ha rebut un cop al cap. I Iván de la Penya que retorna a la seva posició després de no haver convertit aquell llançament de falta. Aquí tenen l'acció, cau a terra Ronaldo, després d'haver rebut el cop. I ara l'Àngel Mur. Que s'està guanyant el sou, només per al partit d'avui. Sembla que Ronaldo ha rebut un cop fort Del Corta. al front. Dóna la sensació que hi ha fins i tot un bony. I només faltaria que Ronaldo també hagués caigut lesionat el dia d'avui. I ja n'hi ha prou amb dos. S'obren les lesions i falten els gols. Aquí tenen l'acció del Corta, el passar pel damunt del brasiler. Ha estat quan li ha picat a la banda esquerra del cap. Amb la part del colze, amb l'os. I aquí tenen Lorenzo Sanz, el president del Madrid, veient el partit des de la llotja. Diu Robson. No crec que sigui de felicitat. Estava fa uns instants molt empipat amb la falta que li han fet a Iván de la Penya. Una miqueta enfadat per la reiteració de faltes. Sí. Atenció a aquesta pilota a l'interior de la gran. Va bé, l'atlet Bahia, llença a terra Mijatovic. Això sí, després de topar amb el porter portuguès del Futbol Club Barcelona. Roberto Carlos. Cau a terra, marca falta l'àrbitre. I targeta per Luis Figo. Senyor Albert. Sense comentaris. Home, faci en algun. Sense comentaris. Aquí tenen l'acció, el llançament de Panucci. El control massa llarg de Mijatovic. I com deixa el genoll sobre el cap del porter. Això abans no es feia, Àngel. Abans era típic dir que és un gentleman, el davanter sempre saltant per sobre del porter. Atenció a l'entrada, Redondo a l'interior de la gran, el xut fora.
I aquí tenen Ronaldo demanant permís per tornar a entrar. Som al 45 en temps afegit. S'han perdut llargs 2 minuts i el xut de Redondo, el que no han arribat 2 jugadors del Madrid. Veia després de rebre la trompada de Mijatovic. La falta de Panucci a Ronaldo. Hi ha faltes i faltes, hi ha moltíssimes interrupcions, per això no hi ha un ritme continuat de joc. Jo segueixo dient que perjudica el Barça, segur. Aquí té 8 faltes contra 11. 19 faltes menys a les que ens ha semblat. Sí, perquè a més hi ha hagut interrupcions llargues. Ara ha posat les mans Gilner. La treu Roberto Carlos amb Redondo. Obrint a la banda per Zucker. Recula el Barça, són 4 contra 5. Sidorf obrint per Víctor, que bé s'ha creuat Sergi. Stoichkov amb Luis Enrique. Surt el tall Hierro, pilota que arriba Guardiola. Obrint per Figo. Figo davant de Roberto Carlos, Figo a l'interior, cau a terra, penal. Cau a terra, penal. Sobre el minut 47, i atenció, perquè si és penal podria ser targeta, que no traurà, i seria la segona per Roberto Carlos. Senyor Albert, jugada per vostè. Ha assenyalat el penal, ben assenyalat, no toca la pilota, toca el peu de Figo. Hauria de ser targeta groga, tampoc no ho serà. Roberto Carlos avui podrà fer el que vulgui sobre el terreny de joc. Aquí tenen l'acció. Senyor Albert. Sí, penal. En cap moment toca. Figo és molt llest, es posa al mig per evitar que toqui la pilota. El penal ben assenyalat. Roberto Carlos no toca la pilota, sí toca Figo i el penal correcte. Ronaldo tenia el bony, s'estava tocant fins i tot amb una gasa que li ha donat el doctor Baños, i per això hi ha hagut un moment d'incertesa per saber si el penal llançaria ell o Hristo Stoichkov. Tots dos han estat comentant la jugada i finalment serà el brasiler. Ronaldo a punt al minut 48 per fer el llançament de penal. Serà Ronaldo qui provi de sorprendre Ilner. Aquí el tenen amb bony i tot. Bony i arracada, Ronaldo amb la cama dreta, va cap a la pilota, xuta, atura Ilner, pilota per Figo, Ronaldo, gol, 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 reclamen els jugadors del Madrid un possible fora de joc. Mai hi ha fora de joc si la pilota està per davant del jugador. El gol és absolutament legal. I el gol és de Figo, Encara que l'hagi fet Ronaldo, el gol és de Figo. Doncs ja és la segona... Aquí tenen el llançament amb la dreta. L'ha endevinat Ilner, el rebot surt per Figo, que li dona la pilota al brasiler perquè marqui el primer gol del partit. El penal ha llançat horrorós, Sí. Dèiem que era la segona vegada que li passava això aquesta temporada contra el Compostela. Ja va fallar Ronaldo el seu llançament de penal. De seguida va haver el rebuig i després Ronaldo va marcar. Com avui, no hi ha fora de joc. Guanya el Barça, hem arribat al descans 1-0. Mitja part a l'estadi, el gol de Ronaldo després d'errar el penal. Figo, Ronaldo gol, mitja part a l'estadi, Barça 1, Madrid 0, tornem d'aquí una estona. Bona nit novament des de l'estadi del Futbol Club Barcelona. Aquí tenen una imatge poc habitual des de dalt de tot l'estadi. Això és el gol sud. I l'estadi que, com poden veure, és ple. Bé, ara no és ple del tot perquè molta gent està fent un mos abans que res. I aquí tenen el llançament de penal que ha pogut aturar Ilner. Com ha arribat a la pilota Figo, ha jugat amb Ronaldo perquè marqués el que de moment és l'únic gol del partit. I aquí tenen, mirin, la llum dels flaixos que s'han arribat a encendre en l'instant en què Ronaldo llançava el penal. I el disgust de totes les persones que feien la foto. Per cert, Pere, al descans
Ara veiem la mare de Ronaldo amb el secretari del jugador, César. El comentari del descans era preguntar als jugadors del Barça, preguntava a la gent si realment hi havia penal. Sergi Albert ho ha deixat clar. Sergi Albert ha dit que sí. Sí, per mi era penal, Doncs no hi ha el convenciment entre els jugadors del Barça i els jugadors del Madrid de que l'acció fos tan clara com ens ho comenta Sergi Albert. Un altre parell de dades. La primera, sembla que la lesió de Nadal és més greu que la de Giovanni. Primer diagnòstic. Diuen que són cops, però cops molt poderosos, que segurament deixaran a tots dos fora de la final de Rotterdam. A la final ja saben que dimecres jugaran contra el Paris Saint-Germain a la final de la Recopa. Aquesta és l'acció. El Sergi la pot comentar sobre la marxa. Sí. Ell per darrere no toca primer la cama abans que el peu. És a dir, fa el toc. Aquí, ara mateix. Aquesta és la presa bona. Veus, amb la cama esquerra sobre la cama dreta és el que fa caure. No és sobre el peu, és sobre la cama. El penal, ja he dit sempre que estava ben assenyalat. A més, Rodríguez Martel, que té una bona condició física, estava allà sobre, jo ho he vist claríssimament. El penal no ofereix cap dubte. Perdona, Pere, surten els jugadors. Nosaltres aprofitem per preguntar-li al doctor Baños com estan els lesionats. Giovanni. No, Giovanni té un cop molt fort en el turmell i bueno, espero poder-lo recuperar pel dimecres, i Nadal té un cop molt fort en el primer metatars del peu i ara el doctor Borrell li farà unes radiografies a la CPI. El Ronaldo només és un cop que li ha suposat un bony. Un bony, exactament. Gràcies al doctor Baños, que torna ràpidament, ens ha atès amablement. Aquestes són les primeres impressions, tot i que, com ens deia el doctor del Futbol Club Barcelona, hi haurà encara una mica de temps per saber què és el que tenen tots dos i també si poden o no ser a la cita de dimecres a Rotterdam. Aquí tenen Roberto Carlos, l'home que ha estat el protagonista en aquestes dues lesions, en dues entrades molt lletges. I ara veiem que el Madrid farà el primer canvi. Hem vist entrar Mavisca. Ha estat escalfant també Zé Roberto, que de moment no entrarà. I al damunt de l'estadi hi ha una pilota de futbol enorme, que ara en retira Albert Ferrer. Si haguessin de jugar amb aquesta, la cosa seria bastant més complicada. El canvi de Mavisca és per Víctor, és un canvi habitual en la formació de Fabio Capello, i la segona part és a punt de començar. De fet, aquest era el dubte. Comença la segona part, ha xiulat Rodríguez Martel, mou la pilota al Barça. Ja fora de la banda favorable al Futbol Club Barcelona, hi ha hagut un moment de dubte, perquè l'àrbitre assistent anava a aixecar la bandera cap a l'altra banda. I com hi ha hagut una vegada que l'ha desautoritzat, doncs primer ha preferit mirar-se l'àrbitre. Ara hi ha falta de Redondo sobre Luis Enrique. Falta que ha marcat Rodríguez Martel. Panucci Stoichkov. I el tall de Roberto Carlos amb el pit. Raúl mirant de fer una passada que li ha sortit bé. Roberto Carlos fa la centrada, sort Vallès i atrapa. S'ha llançat perpendicularment a la porteria Bahia per atrapar aquesta pilota que buscava un rematador al segon pal. El llançament de Bahia, molt curt, ha pogut tallar amb Mavisca. Seedorf. Redondo. Ha tocat Raúl, pilota per Ferrer, que juga amb Guardiola. Figo. Ivan que mira de fer una passada per Luis Enrique en bona posició, cau a terra Luis Enrique. L'àrbitre diu que continuï el joc. La treu Roberto Carlos. Tot just el primer minut de la segona part del partit. I ja hi tornem a ser Mijatovic. Ara marca falta de Ferrer a Mijatovic. I veia que ja hi tornàvem a ser, no tant perquè fos falta o no, que això doncs queda a criteri de l'àrbitre i també del senyor Albert. Senyor Albert. Falta. Aquestes entrades són senzillament, vamos, de jutjat de guàrdia. Ha tingut sort de tocar la pilota, Sí, home. Perquè si no, si arriba a tocar Luis Enrique, li hagués fet mal. Sí, el penja. Doncs hagués sigut el tercer lesionat, El penja a la visera. I era l'últim defensor. I això és el que ha entès també el públic, que per això estava empipat.
tot just, com dèiem, al primer minut de la segona part del partit. Ara hi ha una falta favorable al Madrid. Llançarà Hierro, amb dos homes a la tanca del Futbol Club Barcelona. Hierro buscant el xut del Corta. Hi haurà corna. Corna favorable al Real Madrid. Serà el primer de la segona part, és el cinquè favorable a l'equip blanc. Cap encara n'ha llançat el Barça després d'aquesta acció assajada en la falta de Fernando Hierro. Ara s'acosta Roberto Carlos a la zona del corna per fer efectiu el llançament. I aquí el tenen. El farà amb curt per Amavisca, que li torna, surt a tapar-lo Guardiola, pilota que surt fora de banda. Com al minut 3 de la segona banya el Barça per 1-0, un gol que ha arribat en el temps afegit. Un penal que ha fallat Ronaldo, una pilota que ha tornat a posar en joc Figo, perquè Ronaldo acabés marcant el que fins ara és l'únic gol del partit. Amavisca ha posat el peu Sergi, ve a buscar-la Ronaldo, cau a terra i a falta. No hem d'oblidar, Pere, que el Real Madrid només ha perdut un partit en tota la temporada, va ser al camp del Rayo Vallecano, en la 25a jornada, som a la 37a, és a dir que l'única derrota va arribar el 16 de febrer. Té molt mèrit només perdre un partit, perquè vostès es facin a la idea, el Barça n'ha perdut 7. I només en 2 dels seus desplaçaments, Extremadura i Rayo, si no recordo malament, no ha aconseguit marcar. A la resta sempre ha aconseguit marcar. El que passa que a fora, que ha guanyat 10 partits i n'ha empatat 7, a fora, dic, sempre guanyen justet. 6 dels 10 partits guanyats ho han fet per la mínima. El que passa que sí guanyen. Atenció, Mijatovic, fora! El control de Mijatovic. Tot el perill, Pere, sempre és amb les passades que guanyen l'esquena. Passades llargues de molts metres. I tant Mijatovic com Zucker guanyen l'esquena als defensors, i ahir un bon control és una jugada claríssima de gol. Aquí tenen l'acció, reclamaven fora de joc els jugadors del Barça, senyor Albert. No existia. Ara hi ha falta de Panucci a Hierro, a Stoichkov, perdó. I la figura de la falta reiterada, doncs, aquí tenen el control i ha acabat un pèl malament. Ha girat bé. I Couto a la grada. Al costat de Laurent Blanc, sí. Couto ha estat un dels descartats per jugar al partit. De fet, havia estat convocat. Couto i Roger han estat els sacrificats el dia d'avui. És Figo. Figo amb Luis Enrique, que corre envoltat de jugadors del Madrid. Cau a terra Luis Enrique. Panucci mira de treure la pilota, recupera Luis Enrique i ara marca falta de Luis Enrique a Panucci. Aquí tenen l'acció entre Panucci i Luis Enrique. Abelardo amb el cap. Ara Stoichkov, pilota que queda a peus de Amavisca, que ha jugat amb Redondo. Ara ha sortit Bebo Pesco a tallar. Stoichkov. Carregant cap a la zona de Figo, protegint la sortida de la pilota Roberto Carlos. Serà pilota pel Madrid. El corta. Hierro. Ha tocat Mijatovic per Seedorf. Tendria la pilota. Guardiola ha marcat falta de Belardo a l'àrbitre. I sembla, Àngel, que la dinàmica d'aquesta segona part ha canviat una mica. Sí, ha canviat, encara que la primera part, els 3 o 4 primers minuts també han estat una mica de pressió del Madrid, després ha respost rapidíssimament el Barça. Per aquesta segona part ha sortit el Madrid decidit. El dubte que tenim al descans era saber si el Madrid es podia conformar amb un resultat de derrota per la mínima, perquè de tota manera segueix sent un punt més per golaveratge. El Barça ha d'intentar fer el segon gol. Ha xutat Roberto Carlos, ho torna a trobar fora. De tota manera, la primera part el Madrid ha estat francament malament en l'aspecte ofensiu. Així, defensivament ha estat acceptable, replegant-se ràpid i bé,
en atac, pràcticament, la possessió de la pilota ho diu tot. Ha estat un 62% del Barça contra un 38%, que és una possessió aclaparadora. Hristo Stoichkov demana targeta groga amb tota raó. Si assenyala la falta, la pilota està com a 10 metres per davant d'ells, hauria d'assenyalar la targeta groga. Rodríguez Martel no la traurà. Aquí tenen l'acció de Stoichkov, que li ha fet un bon barret de taló a Panucci, que li ha fet falta. L'acció era clara, però Rodríguez Martel, que té prou problemes en decidir quin fiolet utilitza, si el platejat o el negre, perquè en du dos. No ha marcat la targeta. Som al minut 7 de la segona part del partit. Barça 1, Real Madrid 0. Juga Raúl. Mijatovic. Obrint a la banda per Panucci. Belluga amb Mavisca. Ha posat el peu Stoichkov ja fora de la banda. Portem ja 8 minuts d'aquesta primera part. El Madrid ha xutat 3 vegades contra la porteria de Bahia. La més clara queda Mijatovic sol. I el Barça encara no ho ha fet. Ara Stoichkov és parat davant de Panucci, que acaba d'entrar una pilota a les mans a dintre del camp. Hauríem d'explicar a Panucci de què va l'invent aquest. Stoichkov li està explicant a Panucci que té tot el dret de fer el que està fent mentre no bellugui. Senyor Albert. Sí, té tot el dret del món. I com ho havia dit Rodríguez Martel, des d'on estava, si l'ha escopit Hristo Stoichkov ha estat un del públic, doncs ell no ho sap. Aquí tenen Panucci. Una de les parelles de ball avui li ha tocat la lletja, perquè ballar amb Stoichkov ha de ser complicadíssim. Doncs no està ningú del públic. Valga'm Déu. La falta marca Rodríguez Martel, els jugadors del Barça al seu damunt, reclamant que prengui alguna decisió. I la decisió sobre Stoichkov. Sí. A Stoichkov li estan donant empentes la resta de jugadors i l'àrbitre està fent el paper de la trista figura. Se l'endú Mijatovic. Ara s'abraça amb Mavisca. Hi haurà targeta groga per Hristo Stoichkov. Que és la 5a, per tant tampoc podrà jugar la setmana que ve contra el Celta el pròxim partit de Lliga. I aquí tenen l'acció de Roberto Carlos en Figo. Per baix. Caia sota els pals. Panucci. Roberto Carlos, que farà el llançament de la falta. Des d'aquí a trencar. Sí. I calent com va, la rebentarà. El que passa que primer ha de xutar. Aquí tenen Roberto Carlos. La pilota fora. Ha marcat corna l'àrbitre. El seu xut ha sortit molt ras. Sembla que ha tocat la tanca, Ha tocat algun jugador. Sí, de la tanca, jugador. de la tanca. Concretament Luis Enrique. El que no tenia tan clar és quin jugador havia tocat, perquè ha passat entre dos jugadors, un del Barça i un del Madrid. Doncs ja és el segon corna favorable al Madrid. El Barça no surt del seu camp. El llançament del corna l'ha enviat fora davant de Ronaldo. Som a l'11 de la segona part del partit. Ronaldo i el seu gony. Seedorf. Hierro, l'estadi que crida Barça. El Corta, que no entrega bé, ha posat el cap Panucci. Roberto Carlos, Seedorf. La pressió del Barça i a falta d'Ivan Seedorf.
Alcorta. Mirant de penjar una pilota per l'entrada de Raúl. Surt Bahia, no ha pogut agafar-la. El rebut llarg sobre el mig del camp. Corre Figo, saltarà Hierro. Pilota solta, posa el peu Hierro. Cop de cap de Luis Enrique. Ronaldo, Panucci amb el cap a Ilner. I és curiós, Àngel, però Pep Guardiola no ha tocat una pilota en tota la segona part i no hi ha control del partit. Targeta groga. Cau a terra Luis Enrique, hi haurà targeta per Alcorta. Que havia cantat ja el senyor Sergi Albert. Ara trobem a faltar la targeta groga no treta al Corta al minut 42 de la primera part. Seria el segon jugador que se n'anava al carrer. Ha dit bé Xavi, la participació de Guardiola ara és nul·la i pràcticament es ressenteix moltíssim l'equip. És que fins i tot a la primera part també Ivan de la Peña venia a rebre la pilota pràcticament dels peus de la defensa i si no era el Pep era Ivan. Però aquesta segona part no està combinant en cap moment. El llançament de Stoichkov. La treu Mijatovic. Sol envoltat de jugadors del Barça. Ha posat el peu Sergi. I ha de recuperar Zucker. Pilota solta que arribarà a la zona d'Ilner. Amb el peu deixa per Hierro. I tenen Josep Guardiola. Panucci. Puntava llarga per Zucker. Ha pogut posar el cap Popescu. Salta Ferrer. Encara Zucker, al damunt d'ell Ferrer. Ha posat el peu Ferrer a fora de banda. L'àrbitre diu que és falta. Sí, ha assenyalat falta, Li ha semblat a vostè, A mi no m'ha semblat falta, tocava la pilota, després toca el jugador, però bé, l'àrbitre estava molt més a prop que nosaltres. Sí, això és evident. El llançament el farà Roberto Carlos. Ha saltat Bahia, no l'ha arribat a tocar, la pilota s'ha passejat per davant de la porteria del Barça, la té Seedorf. Redondo. Hierro. Ara el Barça no ho està passant bé. Som al 14 i mig de la segona part del partit. Guanya per 1-0, però la pilota la té el Madrid. Seedorf intentant fer jugada. La treu Sergi a la banda, fora. Criden les banquetes, ara ja Robson dret dintre de la seva àrea tècnica. I a partir d'aquests moments és quan pot tenir importància, veritable importància, el fet de que s'hagin lesionat dos jugadors tan aviat i Robson hagi tingut que fer els dos canvis tan de pressa. Ara només té una opció i l'hauria de guardar pel que pugui ser. Sí, perquè queden molts minuts i si decidís fer el tercer canvi perquè hi ha alguna cosa que al damunt del terreny de joc no li agrada, doncs corre el risc de que tants i tants minuts que queden se li pugui lesionar qualsevol i per tant jugar 25 minuts amb un jugador menys. Hierro ha jugat amb Redondo. Aquest ho ha fet amb Mijatovic, pressionat per Ferrer, li marquen falta Albert Ferrer. Aquí tenen 0, Roberto. Escalfant, ja ho ha fet a la mitja part. I continua escalfant a la banda. Alcorta pot provar el xut des d'aquí, fora. La posició de la pilota ha canviat bastant, Àngel. 56 al 44, la mitja part no era aquesta. Sí, és que aquesta segona part el Barça no està tenint en cap moment la pilota i el Barça és un equip que per fer el seu joc ha de tenir la pilota en el seu poder, no? Pot ser que la línia de mitjos, quan el Madrid ataca, es col·loqui fins i tot massa a prop dels defenses i per tant se deixen massa espai i a l'hora de recuperar la pilota òbviament no tenen pràcticament en qui jugar i la perden amb moltíssima rapidesa. Una dada important, aquest xut del Corta desviat, però és el 6è del Real Madrid a la segona part i el Barça ni un. Portem un quart d'hora. De fet, el Barça ha perdut amb respecte a la mitja part un 6% de possessió de pilota. El tenien al 62 a la mitja part. Ara estan al 56. Guardiola, Popescu, buscant un espai, la pressió de Redondo li fa difícil. Le han
Marcial, la pilota ja fora, de banda favorable al Madrid. Roberto Carlos per Zúquer. Zúquer i Ferrer, la pilota marxa, és fora de banda pel Barça. Juga Ferrer amb Popesco. Guardiola. Ha mirat de fer jugada amb Luis Enrique, no li ha sortit bé, la treu com pot Abelardo. Pilota que s'endú amb Avisca. Cau a peus de Raúl, a l'interior de la gran. Sergi Raúl. Ha vingut a buscar-la Pito Abelardo. La treu Guardiola, Sergi, Ivan. Guardiola, bellugant-la ara als jugadors del Barça, ràpid, amagant-li la pilota als jugadors del Madrid. Finalment aquesta surt cap al mig del camp. Ha vingut a buscar-la Ronaldo. Ha donat una puntada a Redondo, que li dona una empenta davant de l'àrbitre. I ja hi tornem a ser. Ha fet de pistoler. O no? Veurem si treu la targeta groga o no. Sí, Sí, targeta groga, va. Per Ronaldo. Només li treu a Ronaldo. Però no li treu a Redondo. Senyor Albert, reclamo de la seva sapiència per entendre alguna cosa. Això és targeta i l'acció posterior de Redondo també és targeta. Doncs ja en van 6, Roberto Carlos, Zúquer i el colze per les madridistes, Ronaldo, Figo i Stoichkov. Pels Blaugrana. Mira, va treure la pilota Guardiola. Al damunt d'ell Zúquer ho ha pogut fer, ha jugat amb Ronaldo. Perseguit per Roberto Carlos, encara Ronaldo. Ronaldo canviant el joc per Stoichkov. Que vol tornar la pilota a l'interior de la grana, la controla amb el pit un pèl llarg. La pilota ha marxat per la ratlla de fons. Doncs aquesta és la primera aproximació de la segona part. Arriba el minut 19 i vaja, no diríem que és ocasió, ho deixarem en aproximació. El control de Ronaldo el deixa massa escurat, ha tapat molt bé Roberto Carlos. La pilota, doncs, que ha sortit fora. Però ja és important que el Barça s'estiri, no? Perquè si no, pràcticament estava dient adeu a la possibilitat de fer un segon gol, a no ser que sorprengués el Madrid amb un contraatac. El risc d'estar tant minuts endarrerit l'equip doncs fa que estigui la pilota al voltant de la porteria molts minuts i la possibilitat de que l'equip rival tingui opcions de gol. És que en aquesta zona de creació on ara mateix intentava posar la pilota a Ronaldo Guardiola. Anem a esperar. Ronaldo, encara Ronaldo. Han fet una mica de tot i ha marxat la pilota. L'àrbitre diu que res de res. I el nostre àrbitre què diu? A mi se'm va que l'empataven per darrere, que era falta sobre Ronaldo. Està espès el senyor Rodríguez Martel. El problema no és que estigui espès, el problema és que això no sorprèn ningú. El problema és que no en sap. Exacte. Que no sorprèn ningú. Ivan. Encara Ivan, mira de marxar. Ha caigut a terra davant de Hierro, no marca ni falta l'àrbitre i ull, Ivan. Quina por. Perquè anava disparat cap a l'àrbitre. Zúquer. Mocadorada al Camp Nou per l'àrbitre, el senyor Rodríguez Martel. I Luis Enrique, que el va perseguint i li va dient de tot. Esclar, s'ho ha fet una vegada. Atenció a Mijatovic, fora! El xut de Mijatovic ha marxat fora després de tocar un jugador del Barça. Però clar, ara tampoc no dona corna. Vaja. Això és falta, targeta groga i el que vostè vulgui. I el cabreig de Ivan de la Penya, doncs, comprensible. I la jugada del perill de Madrid, un altre cop, passada. Anava llarga per Mijatovic. Sí. Aquí la tens. Mira. És cada una de les jugades del perill de Madrid ha arribat per ell. La pilota toca Popesco abans de sortir. No ha donat corna i aquesta és la mocadorada de l'afició. Abelardo Popescu és una parella de centrals inèdita perquè tots dos han coincidit en l'equip titular moltes vegades, però no pas formant duet central a l'eix de la defensa. Ara no estan en terra, Redondo i Zúquer, és pilota altra vegada pel Barça. Surt Mourinho a parlar amb Ferrer.
Darrere un llançament per Luis Enrique a fora, la banda favorable al Barça, ha guanyat uns metres l'equip blaugrana. Torna a provar-ho amb Luis Enrique. Figo. Encara Figo, marejant Roberto Carlos de Zúquer. Ara la passada Figo l'ha pogut tallar Raúl, ha recuperat a Belardo. Iván Stoichkov per Guardiola. Sergi, davant d'ell Panucci. La centrada llarga, ha mirat de rematar Ronaldo, que ha pogut treure el corta. Guardiola tocant bé per Figo. Pot provar el xut Figo a les mans. El millor de tot, el toc de Guardiola. El primer és veient el futbol molt abans, la posició dels companys, dels rivals, molt abans de que la pilota li arribi als seus peus. Aquí tenen el xut de Figo a les mans, Ilner. El primer que ha fet el Barça a la segona part, als 23 minuts. S'anima el Barça, fa que també s'animi Uf, això el han sigut públic. mans. Hi ha hagut les mans de Ferrer, que l'àrbitre tampoc no ha vist. Mira de fer jugada Ronaldo, pilota Stoichkov! Ha arribat abans Ilner, havia aturat el joc l'àrbitre. Tallava una jugada de gol. Tallant una jugada efectivament de gol. Tinc un gat de guix a casa que hi veu millor. I ara li està dient això mateix Stoichkov a l'àrbitre. No podia aturar de cap de les maneres, o com a mínim esperar una mica. Sergi, perquè la llei de l'avantatge no permet. El reglament li permet esperar un moment. Esclar. El que no pot fer és tallar com a tallar. És a dir, va sumant, però va sumant negativament. La falta favorable al Barça. Guardiola l'obre per Figo, que penjarà. Havia entrat Luis Enrique, també Ronaldo, també Abelardo, ja corna. Aquí tenen el pito Abelardo. I el Madrid a punt de fer un canvi. Entrarà Zé Roberto. Sí, serà el segon canvi. Zé Roberto entrarà en el lloc de Davor Zúquer una vegada més. Se'n tornarà a anar contentet. Sí. Llançament d'Ivan, molt obert, ha tocat amb el cap Figo, la treu Roberto Carlos, pilota que cau a peus de Ferrer. Que fa aquesta puntada llarga per Ivan. Ja pot creuar Panucci a fora de banda pel Barça. Doncs ara, si ho permet, Carmelo Rodríguez Martel es produirà el canvi. Zúquer se'n va corrents cap a la banda. Zé Roberto entra en el lloc del davanter croat. Pica de mans Zúquer amb Fabio Capello en una imatge poc habitual. És la, atenció, 19a vegada que Zúquer és substituït aquesta temporada. Avui Zúquer s'ha quedat sense marcar, que és un fet que contra el Futbol Club Barcelona últimament era molt habitual. No, ja amb el Sevilla, Ja amb el seu Sevilla, exequip ja li exacte. solia marcar, i en aquesta temporada 3 partits, 3 gols. Zé Roberto passa a la posició d'interior esquerre aquí a la banda i Raúl passa a ser el segon punta. De tota manera, Raúl, fixa't que és un grandíssim jugador i encara no ha aconseguit mai jugar i que dura almenys. Aquí ve, no?, el nou camp. Ara Stoichkov fa un canvi davant de banda de camp. Ivan jugant amb Figo. Entra Sergi, cap ell va la pilota. Va fer la centrada, li ha botat malament. Ara la prova, la pilota a les cames de Panucci, que la treu per Mijatovic. Mijatovic i Figo. Hi ha falta de Figo a Mijatovic. Tota aquesta mena de faltes són bones. Són bones perquè dona temps a que l'equip retraci la seva posició i estigui organitzat defensivament. Roberto Carlos. Zé Roberto. Mira de fer jugada, s'ha creuat Ferrer, canvia la pilota a córner. I ara els crits
sobre Roberto Carlos, que va llançar el córner. Buscant el primer pal, l'ha pogut treure Popescu. Mira de protegir-la. Guerra, marcat falta del Barça. Falta d'aquest home. El senyor Albert va fent unes cares. Sí, és que... Hauríem de tenir una càmera aquí. És que no pot ser, s'està carregant un partit, eh? Un partit com aquest, a més a més. Ivan. Ronaldo. Stoichkov. Corre Sergi. Encara Stoichkov. Li deixa la pilota a Ivan. Ha deixat clavat amb Avisca. Torna a jugar Stoichkov. Ivan. Abelardo. Popescu. Ferrer. Luis Enrique. Popescu. Jugant amb Bahia, que l'envia cap al mig del camp. Saltarà Ronaldo, fa també el corta. Ha pogut posar el cap Stoichkov, jugant per Sergi. En va Sergi, juga amb Ronaldo. Ha tocat per Figo. Ronaldo ha sortit ara bé Panucci, que fa una puntada llarga per Raúl. Acompanyat de Ferrer. Ferrer i Raúl, la pilota solta. La treu l'Albert Ferrer. Hi havia falta de Raúl que no marcarà l'àrbitre. Guardiola. La primera per Figo. Guardiola. Perseguit per Redondo. Juga amb Abelardo. Ivan. La primera. Rebut la trompada del Porta. I tampoc no treu targeta perquè ja en té una. No li traurà. I miri que li posen fàcil, eh? Són d'aquestes targetes que tothom voldria treure. Si em permet, però, això no és culpa del senyor Rodríguez Martel. Aquí algun il·luminat ha pujat a primera divisió i l'ha mantingut tots aquests anys per alguna estranya raó. No. O potser perquè té un hotel a les Palmes i pot anar amb la família. Això no és culpa d'ell. Això és de qui el té a primera i de qui posa les dades a l'ordinador. Carmelo Rodríguez Martel va pujar la temporada 91-92 a primera, a la següent va baixar i una temporada després el van tornar a pujar a primera, és a dir, que algú ja se'n va adonar un dia que era dolent. No, però va durar poc. Però és dòcil, sempre diu sí al poder. I corre, que és una altra de les circumstàncies que sembla animar moltíssim els dirigents de l'estament arbitral. Sí, àrbitre que corri. En particular el president de la Federació Espanyola de Futbol, el senyor Villar. Ara Juan Antonio Pizzi i Guillermo Amor són els dos únics homes que poden sortir ara mateix al terreny de joc. Començaran a escalfar per si Bobby Robson en l'últim quart d'hora necessita fer-ne ús de qualsevol dels dos. Mai dels dos, d'un dels dos. És una llàstima per tots dos equips. Perquè un espectacle com aquest no mereix un arbitratge com aquest. Què pensa un jugador quan es troba un àrbitre així? És que no et dona temps ni a pensar. El que passa que condiciona molt la marxa del partit, no? I depèn del caràcter de cada jugador, però hi ha jugadors que es pot traure de les seves caselles, està claríssim. Falta de Ferreras de Roberto. Que sí veurà targeta. Sí. Entrada peus per davant. I targeta per Albert Ferrer. És una targeta que és targeta. Sí, és targeta. El que passa, el que la gent s'empipa i amb raó és perquè el criteri per uns no és el mateix que pels altres. Com aquesta n'hem vist unes quantes. Hi ha dos jugadors fora del terreny de joc per una lesió produïda en una jugada així. I aquí tenen Robson, que no entén res. I José Mourinho, que fins i tot ha tirat una de les ampolles de plàstic que tenen els jugadors per refrigerar-se.
Zé Roberto, que ha sortit ara al terreny de joc, ja està en condicions de poder entrar, però Carmelo Rodríguez Martel esperarà la següent jugada. El llançament de Roberto Carlos a les mans de Bahia. Com a mínim, Zé Roberto tindrà la sort de poder continuar jugant. Luis Enrique. Ja han pres la pilota en falta, diu l'àrbitre. Diu bé ara. Panucci li tira la pilota a l'àrbitre. És que ara no és que no el respectin, és que falta que es treguin la gorra i li piquin. No, home, el que passa sempre dic el mateix. Ell ja ha demostrat qui és sobre el terreny de joc i els jugadors saben que li poden fer absolutament de tots. És a dir, qui controla el partit són els jugadors, no l'àrbitre. Sobre Belardo, de Mavisca. I és pilota pel Futbol Club Barcelona. Som al 33 de la segona, guanya el Barça 1-0. Recordin, gol de Ronaldo després de fallar un penal en la mateixa jugada al minut 48 de la primera part del partit. Ara hi ha hagut una entrada amb el peu per davant de Seedorf a Guardiola. I és qui du la pilota i juga amb Stoichkov. Per baix ha mirat de jugar amb Ronaldo, que lluita amb Redondo, que s'endú la pilota. Seedorf. Roberto Carlos. Mijatovic. Roberto Carlos. Hierro. Obrint a la banda per Panucci. Apuntava llarga, saltarà Belardo. Stoichkov, cau a terra Stoichkov. L'enèsima falta de Panucci, que encara no ha vist cap targeta groga. Ivan. Encara Ivan. Jugant amb Guardiola. Stoichkov. Sergi. Stoichkov. Corrent enrere, al revés. Hem donat una empenta, l'àrbitre diu que continuï el joc. I ara marca falta de Stoichkov a Raúl. Sentim la veu de la banqueta, que està dient de tot. El 35 de la segona, la falta la llançarà Roberto Carlos. Una tanca amb molts homes per ser on és la pilota. I haurà fora de banda. Deia Pere, ara tenim problemes amb el micròfon de camp. Deia que efectivament a la banqueta s'està dient contínuament de tot. Atenció, Bahia, que ha quedat penjat i Mijatovic ha fallat la millor oportunitat pel Madrid en aquesta segona part. Quina sortida de Bahia. El problema és si ha demanat o no ha demanat la pilota al Xavi. Ell deia que sí, perquè li ha donat una esbroncada al Xavi i el Xavi li ha dit, tocant-se l'orella, que no l'havia sentit. Si l'ha demanat és sempre culpa del defensor, perquè el porter quan demana la pilota un s'ha d'aixupir, fer el que sigui, però no toca la pilota perquè si no deixa venut el porter. El problema naix quan el porter li ho diu i el defensa, com en aquest cas, no s'entén. Luis Enrique, per Ivan, amb espai, encara Ivan. Ivan jugant amb Figo. Marca fora de joc, l'àrbitre assistent. Ha marcat fora de joc l'àrbitre assistent. Senyor Albert, vostè que és el nostre analista. Jo ja no dic res. Ja li dic, va al canvi.
Mira qui en fora de joc. Hi hauria fora de joc de Ronaldo. Com a molt. Estava en línia, però en fi, podria dubtar. Però és que no li ha assenyalat a Ronaldo, sinó que li ha assenyalat a l'home que ha rebut la passada, que això és el greu. Perquè, miri, la de Ronaldo és comprensible, però aquesta altra ja m'explicarà. Ara hi haurà fora de porteria favorable al Futbol Club Barcelona. Hi tenen Robson i Capello. De la segona, 2-0, 1-0, perdó, favorable al Futbol Club Barcelona. Sí, el que estem veient és que almenys Bahia no té massa pressa, no?, per intentar aconseguir aquest segon gol que li pugui donar un punt més, teòricament, amb el gol d'Agraig igualat. És molt previsible que a final de temporada el Barça tingui el general millor, que no passi el Madrid. Ara mateix del Barça és 91 gols a favor, 44 en contra, mentre que pel Madrid 76-29. Però, esclar, això tenint en compte que el Barça aconseguís un segon gol. Si no, no val per res, aquests números. És el Corta. Ha tocat Redondo per Hierro, el Corta. Roberto Carlos. Ha saltat Figo a enganxar Roberto Carlos. Tampoc no diu res l'àrbitre. Ja està, que no està. Surt el Barça al contraatac. Luis Enrique per Ivan. Encara Ivan. Ha fet una gran passada per Stoichkov. Prova el xut, fora! Quina gran passada d'Ivan de la Peña per Stoichkov. Això és el que té aquest home, és capaç de veure el que no veu ningú al damunt del camp. Sí, perquè ningú esperava aquesta passada, fins i tot mira el porter, sembla que li pot fer hasta una vaselina, que no seria la primera vegada que l'intenta des d'aquesta posició, o xutar a trencar, i no. Ja havia vist prèviament que Stoichkov es desmarcava per la banda esquerra, una assistència molt bona. Tot just el segon llançament del Barça, al minut 38, és a dir, a 7 del final, el segon del Barça, que ha fet poquet en atac en aquesta segona part. Ara sí, les banquetes han d'estar que bufen, no? Capello en la mateixa posició que sempre, és a dir, d'en peu, i Robson, doncs, assegut, tot i que s'aixeca contínuament, per sobretot criticar l'actuació de Rodríguez Martel. Ara està participant molt Ivan, molt sol, ahir està participant moltíssim, està creant perill. Stoichkov. Una centrada només la podria rematar Ronaldo, la pilota li ha passat pel damunt. I abans que marxi serà per Roberto Carlos, que ha tocat per Zé Roberto. I el que deia l'Àngel abans es comença ara a fer efectiu, és a dir, no té possibilitat d'un altre canvi, vaja, sí, Amor només, o Pizzi, però Luis Enrique ja no acompanya en atac, Figo ja no és tan ofensiu com abans, comencen a notar el cansanci, en canvi no té possibilitats de rectificació Bobby Robson per culpa de les dues lesions. Cor, Bahia i atrapa, ara amb seguretat Bahia pel damunt del cap de Mijatovic. I respecte a la facilitat que té ara per moure's Ivan de la Peña, és un fet que Clarence Seedorf i Fernando Redondo ja pugen moltíssim més per intentar aconseguir el gol de l'empat i aleshores donen moltíssim espai a Ivan de la Peña, que és molt perillós si té molt de camp per davant. És precisament Seedorf i veu la pilota davant d'ell Popescu. Acaba de fer un túnel, però s'ha creuat Ferrer i ha enviat la pilota a córner. Quin túnel li ha fet Seedorf a Popescu. És un gran treballador Clarence Seedorf, que a més té una tècnica impressionant, i aquí veiem el detall tècnic que deixa Gica Popescu clavat. És el 8è córner favorable pel Madrid. 4 n'ha llançat el Barça. El llançarà Roberto Carlos. Ha entrat a la rematada Panucci. L'àrbitre dona córner. Sortia també amb el cap l'Albert Ferrer. Però vaja, de la manera que ha sortit la pilota, es fa difícil pensar que Ferrer l'ha pogut rebutjar amb el clatell. L'àrbitre estava molt més a prop que nosaltres en qualsevol cas. Roberto Carlos. Pilota que torna al brasiler, davant d'ell Guardiola.
penja, ha intentat la rematar l'altra vegada Panucci, sortirà per la ratlla de fons, és pilota de porteria. I com deia l'Àngel, Bahia no sembla tenir massa pressa. No, i a més s'està veient els seus companys bastant cansats, alguns d'ells, no? I, òbviament, la primera part del desgast ha estat, jo diria que en un 99% per part del Barça que ha portat la iniciativa. En aquesta segona part ja no tant, però ho està acusant. I ara discuteixen a la banqueta Robson i Mourinho sobre la possibilitat o necessitat de fer el tercer canvi. Amor i Pizzi ja ni escalfen, estan mirant-se el partit. Ja fa molts instants, aquí tenen la conversa. I no sabem si es produirà aquest tercer canvi o no, encara que sigui per perdre temps. Jo no acabo d'entendre això a l'1-0, Àngel. Expliqui-m'ho vostè. Sí, jo crec que el Barça tenia que haver fet la intenció i buscar com a objectiu aconseguir 2 gols de diferència. No només la victòria, que sí són 3 punts, però 2 gols de diferència era igualar el golaveratge particular i probablement tenir la importància, doncs, el Barça ha guanyat alguna lliga precisament per això. Amb el Deportivo. Esclar, ara, de fet, queda la Lliga a 6 punts. Són 2 derrotes del Real Madrid. Són 5 de diferència més el punt que necessita el Barça de treure-li a l'equip blanc. De manera que... De l'altra manera quedaria una derrota i un empat. És que és més factible en aquest Madrid que pugui empatar partits que no pas perdre partits, perquè al llarg de la temporada només n'ha perdut un, i aquest que està perdent fins ara. Per això jo dic la importància que té aquest punt del golaveratge, perquè, clar, pot empatar 2 partits, perdre un i empatar-ne 2, però perdre 2 partits sembla molt més difícil veient el que ha fet al llarg de tota la temporada. Doncs sí que hi haurà canvi. Entrarà Juan Antonio Pizzi per jugar els últims instants d'aquest partit. Sergi. Fora de joc, ben assenyalat. L'àrbitre no fa cas. L'àrbitre té unes ganes que acabi això. I a marxar les palmes. Vaja, ja fora de banda favorable al Barça. Li estan dient de tot. Sí, per això li dic que té ganes de marxar. Han estat... Aquí veiem Pizzi i serà aquest home, Luis Figo, i deixarà el terreny de joc. Ha lluitat moltíssim el portuguès, rep una ovació de gala del Camp Nou, i això, doncs, suposarà que Juan Antonio Pizzi entri materialment en temps d'afegit. Ara mateix es compleix el minut 45, entrem en temps d'afegit per sobre dels 90, perquè l'home gol del Futbol Club Barcelona tingui també l'oportunitat de fer-li un a Bodo Illner. No té pressa en sortir Figo. I entra Pizzi. Ara no s'han entès en el llançament d'aquest fora de banda. Iván i Luis Enrique. És pilota pel Madrid. Roberto Carlos. Corre també Ronaldo. Pilota per Seedorf. El que corre és Pizzi. Ger Roberto. Encara Ger Roberto fent un munt de retalls. Han fet falta, diu l'àrbitre, falta de Ferrer a Ger Roberto. El llançament de la falta el llançarà Roberto Carlos. Hi ha hagut unes mans, l'àrbitre no les ha marcat. Ha recuperat Seedorf, que mira a entrar a l'àrea del Barça, no pot. Iván, que fa una passada dividida, surt Bodo Illner moltíssim. La pilota queda solta, és Stoichkov. Stoichkov fora el xut directe, la pilota cau, fora. Ha estat una jugada tensa al minut 46 de la segona part del partit. La passada dividida entre Sergi i Illner. L'ha enviat Stoichkov fora. Guardiola per Iván. Iván per Luis Enrique. És pilota per Illner, que obre bé per Roberto Carlos.
Hi ha xiulets a l'estadi, som al 46, guanya el Barça 1-0. Té Roberto, cau a terra, ja han fet falta. Minut 47 de la segona. És Seedorf. El públic reclama el temps. Seedorf. Treu la pilota Ferrer. Ferrer per Ivan. I final del partit. Final del partit a l'estadi. Ha guanyat el Barça. Per 1-0. El Madrid és a 5 punts. Un gol que ha arribat després d'una errada en un penal. D'un penal que s'ha convertit en la imatge del partit. Aquí tenen el trist protagonista del partit, el senyor Carmelo Rodríguez Martel, que ha estat fatal. Tan fatal que no veu ni el seu company que li vol donar la mà. Els jugadors del Barça s'han despedit del públic, aplaudint des del mig del camp. I ara Panucci, que surt abraçat als jugadors del Barça després de saludar-los. La imatge esportiva també del partit. El president del Futbol Club Barcelona i la sortida de l'àrbitre, que serà sonada. Tenim un dels protagonistes dels partits, Iván de la Peña. Felicitats d'entrada. Muchas gracias. El seu primer derbi en victòria, un gran partit. No, el segundo y ya he hecho 2 victorias, ¿no? Exacte, em referia a la Lliga. El año pasado fue aquí y ganamos 3-0. Bé, què suposa aquesta victòria? Són 5 punts, materialment 6, perquè l'empat no beneficia el Barça, però potser es veu d'una altra manera la Lliga. Sí, ahora les hemos metido presión. Estamos a 5 puntos, quedan 5 partidos y por lo tanto puede pasar muchas cosas, ¿no? Masses nervis, no?, durant el partit. No, mucha tensión en un partido de esto. Nosotros no jugábamos mucho, pero bueno, hemos demostrado que somos superiores. Gràcies a Iván de la Peña, que se'n va cap als vestidors. I aquí tenen imatge a l'estadi. Risto Stoichkov, quan sortia, enviant un petó cap a la llotja a Lorenzo Sanz, el president del Real Madrid, marcant amb la imatge de Puro i dedicant-li aquesta victòria, un gest que ha fet somriure el president del Futbol Club Barcelona, el senyor Josep Lluís Núñez. El partit ha acabat, però ara hem de saber què és el que diuen els protagonistes. Hem de veure les millors jugades, les més conflictives. Hem d'acabar de reviure aquest partit. Per això tenim preparat un especial als vestidors que viurem ara mateix, d'aquí un moment, a TV3.